Nosaltres vam començar treballant amb realitat augmentada, després de passar per programació, per Scratch, per Flash, vam arribar a la realitat augmentada i vam descobrir que la realitat virtual ens proporcionava moltes noves opcions, molt creatives i molt potents. I ara estem testejant a veure fins on podem arribar. Els nostres alumnes, ara, les últimes coses que estem fent són experiències multisensorials basades en realitat virtual, amb àudios, amb textures, amb diferents sensacions, així com la creació de rutes i itineraris per ensenyar diferents aspectes del nostre municipi o d'altres llocs, que després, amb un dispositiu de realitat virtual, sembla que hi siguis allà. Jo el primer que els diria és que no tinguin por, que si s'han d'equivocar, que s'equivoquin, que és una nova tecnologia, no res més, una nova eina, que té les seves característiques molt positives i que anem provant, sense por, endavant, i segur que surten coses molt xules. I evidentment que el sistema educatiu ha de canviar, això està superclar, els nens ho demanen a crits, s'ha de tendir a una sèrie de canvis. Potser alguna cosa ara està molt de moda i d'aquí a poc igual no, però es necessiten canvis, el Flipped Classroom, la gamificació, el treballar per projectes, el canvi de grups, fins i tot els espais arquitectònics s'han de canviar. Els nens volen un canvi i nosaltres els hem d'estar al seu costat.